Hola, molt bona esprada. Tens de magasin a Telesafor i anem a parlar de qüestions relacionades amb aquests dos dorsals. Així tenen un que es du a parlar del repte solidari home de ferro, que ja sabem que estem parlant d'ell i n'hi ha una cita per a aquest pròxim cap de setmana, este diumenge dia 8, eh, que ara anem a saber de què es tracta, eh, que s'ha parlat d'un mini trialó per a la gent més infantil. I després, aquest, que és per a la cursa contra el càncer, l'arranc càncer, que arriba un i més a la ciutat de Gandia. Serà el pròxim dia 27 d'octubre. Han de notar aquesta, aquestes dues eh, dates, en la seva agenda, i més que anem a parlar perquè tota aquesta activitat és a favor de la lluita contra el càncer. Per a eh, finançar beques, per exemple, eh, per a la investigació, contra el càncer. Parlem d'aquesta qüestió important i respecte a la cursa solidària del càncer del 27 d'octubre a Gandia, també han de tindre en compte, jo és que tinc una cita, jo és que no podré anar per qualsevol motiu, no es preocupen, per primera vegada podran seguir la cursa solidària del càncer el 27 d'octubre, recorden, per així, sí, per telesafor. Està previst que comence a, a les 11 i tot arrencarà des de la plaça Prado de Gandia i més o menys una hora abans començarem el directe en telesafor i també en la web telesafor.com per a retransmetre tot aquest ambient, tota aquesta implicació solidària eh, per la lluita contra el càncer. Anem a parlar de tot aquesta, aquest convoi solidari a les persones que m'acompanyen i que són realment les protagonistes en aquest test de magasin. Així que saludem, ja saben, des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Al meu costat, Auxias Conca, que és el president del Club Trialó Benerredrà. Auxias, bona vesprada. Hola, bona vesprada. bueno, un plaer tornar a parlar d'aquestes, eh, d'aquesta festa solidària. Ara donarem més detalls perquè també ens acompanyi com a presidenta de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Maribel Codina. Maribel, bona vesprada. Molt bona vesprada. I completa aquest àndem de convidats la secretària del, de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Adriana Serlic. Adriana, bona tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, os pues aconsegui que s'arrimeu arrimeu el micro, per a que ens i que quede ben clar. Anem a parlar, de, sobretot, d'aquesta de cita del 27 d'octubre, eh, que tot arrencarà a la plaça Prado. Un any més, arriba l'arrencàncer, no? Supose que està tot preparant-se, les inscripcions ja estan obertes. Sí. El dia 27 estarem fent la festa com fem tots els anys, de, que sabeu que estan les baducades, els dons aïners, Inés està tot preparat per a que n'hi hagi aquesta il·lusió de veure que estan contribuint a la lluita contra el càncer mm -hmm. i a part tindrem també novetats com a Ferran que estarà calentant per a que tots vagin lluitant i vagin sí. correguents o sigui, sea, estem molt il·lusionats perquè un any més quan demanem la col·laboració, tots ens obrin les portes de les, seus, de les seues empreses. Entonces, no podem res més que dir que moltes gràcies a tots. Ah. Eh, Adriana, estem de, de... Bueno, jo he mostrat els dorsals i estan disponibles. Eh, tot és a través de les farmàcies, crec. Tot està disponible de les farmàcies, com tots els anys. Podeu acercar-vos ahí i comprar el dorsal. Per a aquells que van a caminar Y para aquellos que lo vean por televisión también. Ajá, ¿eh? Porque nada más maravilloso que ponerse un dorsal y mirar por televisión sí. también esta carrera. Formar parte de esta. Así Forma, forman parte y carrera. colaboran mm. eh, en estas becas de investigación. Para encontrar remedio a esta enfermedad tan terrible que es el cáncer. Mm -hmm. eh, muchas las personas, muchas las entidades, muchos los colectivos que están implicados, y así mausias eh, como a representante del Cultural Law de Beni Redra, eh, supone que cuando tú vas en Proposar, vos van en Proposar, encantas de la vida. i vau participar perquè què millor no? que, que formar part d'una iniciativa a través de l'esport eh, per a lluitar contra, contra el càncer. Sí, correcte. Eh, nosaltres al final el club és tot, el, tot el món fa esport. Eixe dia, eh, recorde que l'any passat hi ha molta gent que encara no estava al club ni fundat, ja ah. va córrer aquesta carrera i bueno, quan ens ho van proposar, pues, encantats. Anirem allí, hi haurà moltíssima gent del club que farà la cursa i és que no la facin, anirem a tirar una maneta perquè al final tots anem de... al mateix destí sí. i molt contest la veritat. Mm. Eh, serà el 27 d'octubre, anem a recordar que es podrà veure en directe per, per aquesta casa, per Teresa Eh, Allí estarem tot l'equip, eh, tècnic, periodistes, eh, fent aquest desplegament eh, per aportar les imatges i eh, testimonis dels protagonistes eh, aquest dia. Eh, però clar, és el 20 d'octubre, però que quede ben clara el el, el o la que convé mm, entrenar, no anar en el gelat cal anar calfanno. no? Home, eh a veure al final és una distància que a principi sobre paper, ah, pues això tot he... jo, jo ho faig, jo ho faig. Sí. Eh, N'hi ha que entrenar, tindré una base feta, per lo menos, perquè si no, ja no és el mateix dia de la prova que vas a patir, vas a tirar-te una setmaneta o deu dies eh, mm. prou fotut i les cames no funcionaran i entonces, en ve de disfrutar ese dia i la setmana següent i voler continuar entrenant carreretes, ho avorriràs. Entonces, sí, n'hi ha que tindre una xicoteta preparació, sobretot estem parlant que són quasi 7 quilòmetres. Uh -huh. això no va dir, són, es queden en 6,8 sí, quilòmetres, pràcticament eh, 7 quilòmetres. Ja és una distància que has que, estar, has que tindre un mínim de preparació. Sí, però clar, allò important no, no, no és la, la competitivitat, no? és, és estar, eh, si pots anar caminant, ves caminant, es tracta d'estar de, de, de allí, no? De, de participar, d'estar de de dins de, de la Run Càncer, de, de, dins de Ahí estem tots els col·lectius. Està tota Gandia des de l'Hospital uh -huh. o sea, de Gandia perquè ja estan il·lusionades també. O sigui, ahí estem tots, entonces mamàs en xiquets, mascotes, tot el món de Gandia, perquè tot el món tindria i de la safor també. Sí. Tindrien que estar en la plaça del Prado i posar el seu granet d'alina. Ah, tot arrencarà a les 12 del matí, d'aquest dia 27. Eh, passa'm, eh, Maribel, a la, a la samarreta, perquè volem mostrar així, tenim la, la samarreta eh, de la Rancàncer aquest és el nom d'aquesta cursa solidària, eh, així està el disseny de la, de la eh, la veritat, jo sí sumo, Ese es el lema, porque en de recordar que el forma part de tot un circuit provincial que es, es, eh, es desenvolupa en diferents punts de És la única carrera que en una camiseta pots fer tot un circuit, o sea, ah. tu pots anar al Musafes, a, a a totes, a València mateixa, a Xiva, sí. en el mateix en la mateixa camiseta, uh -huh. a Oliva mateixa, tot, sí. només tens que comprar el dorsal. O sea, en una camiseta pots fer 50 km que... I, I, <laughs> i tant. Bueno, ara en parlarem perquè ja ho has mostrat jo al principi vaig agafar, eh, este és un dels dorsals eh, de la cursa contra, contra el càncer, així el podem veure. Eh, jo sí sumo, és el lema d'aquesta cursa, però abans d'aquest dorsal anem a fer referència perquè deia al principi que també anàvem a parlar d'este altre dorsal. Primer reto solidari hombre de hierro. I així veu bueno, la data 8 de setembre este pròxim diumenge eh, Mini Trialó Infantil. O sigui, sea, escompte'ns. Bé, bueno, pues, De què va aquesta cita? Esta cita és es un dels eventos que entra des del reto de Ferran. Uh -huh. D'acord? I bueno, el Mini Trialó consisteix eh, aprofitant que en venir redrà, pues tenim el poliesportiu i són distàncies que per a categories de xiquets no fa falta, per dir-ho d'alguna forma, fer moltes piscines, o sigui sea, que ja tenim calculades totes les distàncies ah. i ho hem adequat a, a la que la gent participe, inclús la gent que no li apetisga, pues, perquè en un moment donat un xiquet no pot acabar la piscina, doncs pues no passa res, se n'hi fora, agarra la bici, que ja ho tenim tot preparat i tot ubicat, allí on serà el box, per dir-ho d'alguna uh -huh. forma, el xiquet hi agarrarà la seva bici, farà el seu circuit, que ja tenim calculades les voltes dins del poble de Benirredrà, que torna a donar les gràcies a l'Ajuntament, perquè sempre que li proposem algo cosa ens eh, ho facilita molt. Mm -hmm. I en el moment que acaben el circuit de la bici, eh, com a... Vam estar pensant si trem la carrera a peu també pels carrers, i aprofitant que tenim el camp de futbol i són distàncies que no fa falta estar pegant moltes voltes, pues ah. acabaran tots els xiquets eh, pues, segons la categoria fent la seva distància dins mm. del camp de futbol. O sigui que està tot bé dit i ben meditat. Això per este pròxim diumenge, dia este 8, dumenge, en el Poliesportiu de Benredrà, com van les inscripcions? Molt bé, encara? estem en 55, ah -hà. vam eh, figurar una quantitat que eren uns 80 i van dir, bueno, pues posem uns 80 a veure què passa. La dieta que estem en uns 55, estem eh, molt contents i creguem que passarem els 60, segur. Mm. Bé, eh, si alguna persona encara no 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 s'havia apuntat i diu, pues anem a participar, eh onda dacudir, on poden eh... entren en la pàgina Crono 4 Sport. Busquem. Crono 4, el 4 en número sí. Crono 4 Sport sí, que la majoria de gent que participa en curses i tal, aquesta pàgina és molt habitual i el que té que fer és buscar Mini Trial Lobby Benirredrà mm uh -hmm. -huh. i l'estado d'inscritos ah. Uh -huh. n'hi ha dues opcions, una, si vol que el xiquet participe eh, inscriure-lo en dorsal i n'hi sí. ha una altra que és dorsal 0 que és una persona que diu el Mufi no té que participar el fico un exemple meu té dos mesos, no va participar, però ha fet el pago de 6 euros, sí. dorsal 0, i això compta com a, com a donació uh -huh. per, a, per al reto. Perfecte. I això, este diumenge, insistim, eh, dins en el marc d'aquest primer reto Hombre de Hierro, que l'Hombre de Hierro és eh, Ferran García Serra, que és el que està desenvolupant diverses activitats, enverenars, eh, saludables, eh, en, en entrenaments en la mateixa platja de, de Gandia. Eh, I tot això finalitzarà, és el 10 d'octubre. El 10 d'octubre, no? sí, en la platja Gandia, en l'Ironman. En l'Ironman, i finalitzarà. Prova però antes de ser d'octubre n'hi ha una altra cita de la que hem de parlar en este mateix mes de setembre que es du fins a la platja de d'Aimús. Correcte, és el 29 de setembre que serà una travessia a Nado en la platja de Daimús. Mm -hmm. També ja es van reunir en, en l'Ajuntament de Daimús, ens sí, va clar, obrir les, les portes, ens van dir que el que farà falta. I bueno, en el moment que este diumenge finalitzi el mini triatló, per a no massificar a la gent, doncs pues es començarem ja a manejar el, el tema del dia 29. Uh -huh. Ahir ja és més per a adults. Ahir sí. ja és per pues, a tota la gent que practiquem triatló o que li apetís petit gana que se li dóna ben a doncs pues que vinga, uh -huh. faig a la distància que vulgui, després acabarem en un almorzaret i el mateix, tot el recaudat per a l'associació. Bueno, eh, anem a recordar eh, la importància de participar, eh, com deies, encara que siga la fila zero, que solem dir, el dorsal zero en este cas, perquè estem parlant de, de curses, d'activitat esportiva. Mm, important de, eh, l'objectiu final de totes aquestes activitats, que no salta que aconseguir beques d'investigació investigació eh, per, a, per a treballar, trobar una, una solució eh, contra Aquí. aquesta malaltia que és el, el, càncer, eh, que és important el que estem parlant, eh, perquè moltes vegades, a més, eh, la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer és tot un referent dins dels col·lectius de l'AECC eh, en quant a recaptació de de diners. Pues per això sempre vos dic que tenim que donar les gràcies a tot el món perquè en guany som la primera població, la primera ciutat la segona va ser Torrent i la tercera va ser Butxasot. és un orgull veure que la gent de Gandia col·labora i encara no estem preparant un event que contéguem vosaltres. Vosaltres sou un exemple. O sigui, que tot el que fem sempre tenim les portes obertes de, de tots els comerços, de tots els mitjans de comunicació, de l'Ajuntament en especial també, en tots Sí. Agrair sempre. Jo, eh, per a reflectir un poc eh, perquè els diners, eh, les xifres, les quantitats, és la millor manera que la gent es dona compte del que es pot fer en aquest tipus de curses. Eh, recordar, per exemple, que en el 2018, l'any passat, en aquest circuit de, de curses solidàries en, eh, en, tota la, el que és la, la delegació en València, el territori de València, es van a superar els 309.000 euros de recaudació eh, que tot va ser destinat a cinc beques d'investigació. Quatre anys, eh? No només és un any, són quatre anys d'investigació. Sí, quatre anys d'estudi, de, de, d'investigació. Sí sí. sí, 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 sí. Això és més de 39.000 euros i en guany es preveu que se supere. Sí, sí perquè cada any la gent va donant-se compte i va veient les cares dels investigadors, entonces veuen que estan fent una bona llavor quan venen a, a córrer mm. són, jo crec que ja són 16 investigadors valencians bueno, d'ací que, sí. que cada, cada un té la, la seva beca de diferents tipus de càncer que es diu molt pront de dir 4 anys, 16 investigadors és un orgull molt gran dir estic apoyant a la investigació ah eh, és molt important allò que, que feu els col·lectius davant la, la mancança d'aquest fons eh, públics eh, de les administracions públiques eh, pues, fa falta el treball que esteu realitzant i l'aplicació de totes i de tots, a més, eh, perquè sempre m'agrada destacar la qüestió quan parlem vosaltres, eh, que sempre estem parlant, quan parlem de la lluita contra el càncer, l'esport sempre està ahí clavat, com a forma saludable de vida. Sí, és que al final, pues mira, eh, parle personalment, de... vas a inscriure't a una carrera, pues si té alguna xicoteta donació, pues desvenit quan veus que el que diu Maribel, intentes fer coses, la gent es volca, eh, aconseguixes traure quantitats, que el que tu dius, que per desgràcia, per altres mitjos no pots, sí. i poquet a poquet cada any va sumant, doncs pues desvanit. Si pot ser la gent, és el que el dic, n'hi ha moltíssima gent al fer port, ja el dic, eh, damunt col·labore, pues, encantats. Tot això va sumant, va sumant, va sumant i al final, pues, pues, sí, una de iniciativa molt bona és sumar l'esport i sumar l'associació en aquest mm -hmm. cas. Eh, sí. Això, sí, eh, el que sí que vull recalcar és que la, tot el de la carrera va per la investigació, però durant tot l'any, tot el que repleguem, tenim treballadora social que donen ajudes als pares, tenim pisos per a que els xiquets que estan posant-se el tractament en València, els pares puguen estar allí que n'hi ha pares que no ho saben. Avui mateixa parlava amb una mamà superagraïda, jo el que li dia, diso a la gent que no sap que anem de la mà, nosaltres el que recaudem és per als malalts i pels familiars. Sí. A part d'això, pues, també la, la psicòloga, que no només atén al, al malalt, sinó al familiar. Fan teràpies de, de, de yoga, de relaxació... O sigui, quan veus no només és la investigació que és molt fundamental, però tot lo atra que que l atenció al malalt i i al malaltial familiar, que no estan a soles i que milloren és una satisfacció molt gran, la mm -hmm. veritat. Eh i a més, eh en la per la implicació hem de comentar també en aquesta rancàncer, eh, recordem el pròxim 27 d'octubre, eh tot des de la Plaça Prado, ese serà el punt neuràlgic d'aquest comboi, eh també ...recordemos, por Telesafor en directo... ...y por la web telesafor.com... Eh, ...en aquesta organización, en este baile... Eh, ...colegios, eh, padres, madres... ...diversos colectivos, todos de cabeza implicados. Pues hemos invitado a prácticamente... ...a, todo, eh, prácticamente a todos los colegios de Gandía, institutos... Mm. ...y también de los eh, pueblos de los alrededores... ...de los colegios e institutos de los pueblos de los alrededores... ...por supuesto... A, las, a la Junta Local Fallera para que colabore con nosotros y a todas las fallas. Y a todos los clubes deportivos de Gandía para que participen. Ya están hechas las invitaciones. Eh, por otra parte, también ya hemos invitado a todas las AMPAs de todos los colegios e institutos. Es decir que estamos... No van a caber todos ahí en está, el Ojalá, Ojalá. Esperamos que... Y, y como sabes, este año tenemos... Eh, algo nuevo que son las placas de reconocimiento solidario, uh -huh. ¿eh? tres placas para los colegios los tres colegios o e institutos que más participantes lleven y en este caso decimos que esos colegios o e institutos, que los escolares o los jóvenes vayan vestidos con su uniforme del cole ¿eh? o con la camiseta que utilizan normalmente para el deporte sí. y les decimos a los falleros que vayan con sus blusones para que sea esto ¿eh? una gran carrera con muchísimos colores de todas las camisetas, de todas las asociaciones deportivas, de todas las asociaciones eh, solidarias ¿eh? que van a participar y, y también, por supuesto, a todas las hermandades también mm -hmm. las hemos invitado. Así que tendremos gente de todo tipo de instituciones, mm -hmm. grandes, pequeños. En cochecitos. Las mascotas, todos. ¿todos? Las ¿todos mascotas. Todos contra el cáncer, todos. Eh, todos, ¿todos? Eh, sillas de ruedas, yo sí. con mi scooter, todo el mundo ahí. Nosotros, en nuestro caso, seremos los caminantes y por otra parte estarán los corredores. ¿eh? Ajá. Eh, creo que eh, lo que hay que marcar mucho es que el deporte también es una forma terapéutica ¿eh? sí. frente a la enfermedad. Muchas de nuestras amigas. ¿eh? Operadas ¿eh? de cáncer de mama, por ejemplo, las hemos invitado para una conferencia que se hará el próximo sábado. Sí, aquí, este sábado, aquí en muy el muy colegio cerquita, Joan 23. Del muy Grau. muy cerquita porque también es. Eh, eh, entonces, deporte es también terapia. ¿eh? Sí, efectivamente. Entonces, la mejor terapia para afrontar la vida, las alegrías y las peras. El deporte es lo <laughs> mejor, ¿no? ¿Ausias? Sí, sí no. hombre, es lo que parlaba. de <laughs> jo fa molt de anys que practique i a vegades pues, doncs, n'hi ha moments en, en, la vida que no estàs tan animat i tal, te'n vas, eh, fiques les sabatilles, pegues una carrereta, tornes i ja s'olvida la meitat. O agarres la bici o quedes amb quatre amics i la veritat que el deport és fundamental. Ah, és fundamental. Perfecte. Hem de posar ja el punt final aquesta, aquesta xerreta. Jo voldria eh, tornar a mostrar aquesta, aquesta samarreta, eh, que és la samarreta oficial de la que serà la, Càncer, Cancer, que de nou arribarà a Gandia el pròxim 27 d'octubre, recordem eh, tot arrencarà a les 11 del matí a la plaça Prado, però una hora abans arrencarem en directe en Telesafor, en, en esta casa, eh, que és un plaer eh, formar part de, de la difusió, de la participació i difusió d'esta de, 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 de festa gran que és la lluita contra el càncer Vore com tota la ciutadania de Gandia eh, i de la resta de la comarca de la Safor Badigna, i de les comarques veïnes per què no que vinguin a, a Gandia a participar d'aquesta cursa i ahir ho veurem, en Telesafor i també en la web telesafor.com eh, Per pues res més, recordar que n'hi ha cites l'últim que deia Adriana este despús demà, és el dissabte el dia 7, eh, estarà en el Col·legi Joan 23 eh, a partir de les 9 de la mañana. És xerrada sobre la, els beneficis de la pràctica del REM eh, perquè en les dones o les persones que han patit càncer de mama, dones especialment per el percentatge de persones afectades. Després tot ara continuarà amb una mena de jornades obertes l'embarcadero de Sant Nicolau a partir de les 10 i mitja, més o menys. Tot això este dissabte, aniré recordant-ho i ja després, el 8 de setembre, el diumenge, és el mini triatló infantil en el poliesportiu de Benirredrà, el 29 de setembre, la platja de Daimús, la travessia a Nado, i ja, el 27 d'octubre, la gran font. càncer, en la plaça Prado. El dia 10 neu, la finalització del reto... De l'Ironman, en el reto, el reto, reto de, de Ferran, molt bé. Perfecte. i el 27 ja la carrera la carrera, perfecte hem de posar el punt final moltes gràcies per aquesta visita de nou sempre és un plaer, Ausias Conca representant del Club Tia Lover i Redrà moltes gràcies per... i tornarem a parlar de més segur de més sí, eh, jo aprofitant avui un poquet sí, pues, vull donar les gràcies a l'Ajuntament de Benirredrà Redrà a l'Ajuntament de Daimús l'Ajuntament de Gandia, l'associació tam tampoc vull colvidar-me de la directiva del meu club, que és el que vaig dir l'altre dia, al final ve una persona en representació, però són molts, i mm. a tots els socis del club, que també estan tots volcats en este reto, i el 27 també estarem ahí a tope, i bueno, el que tu dius, quan mm. necessites qualsevol cosa, assistir. Tornem a parlar, així n'adona no gust. Maribel Codina, Adriana Esteli, com a presidenta secretària de la delegació Candida de de l'Associació Espanyola contra el Càncer, moltes gràcies, i continuem parlant. I el dia sí. 27 d'octubre, Sí o sí, allà estem. Allà estarem. Gràcies. esperem a tots. Gràcies. Posem Gràcies. el punt i final eh, a aquesta Magazine d'avui, Teresa Forn, que hem vingut de dedicar a aquesta qüestió tan positiva front a qüestió negativa, com és la malaltia del càncer, però la lluita Eh, la participació, la solidaritat de totes i de tots, eh, de tota la ciutadania, eh, responent a aquestes, eh, a aquestes iniciatives que eixen des de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer i que arrossega, ja ho hem vist, a mogolló de col·lectius, a molt, eh, moltes persones i clubs esportius com el de Trialó de Benerredrà. Que seguirem parlant, recorda, el 27 d'octubre en directe, 7 de l'Esafor, a Saffo, Gràcies per la seva atenció. Fins al pròxim magazine.